Els departaments d'Educació de la Presidència de la Generalitat de Catalunya, mitjançant la Secretaria General de l'Esport, impulsen el Pla Català d'Esport a l'Escola, que a Reus coordina el Consell Esportiu del Baix Camp i la Regidoria de l'Esport i Lleure. Aquesta activitat s'inclou dins el Pla Educatiu d'Entorn, que gestiona la Regidoria d'Educació i Formació de Reus i el Departament d'Educació de la Generalitat. Aquest pla vol incrementar la participació dels infants i joves en activitats físiques i esportives en horari no lectiu en el propi centre educatiu i, alhora, emprar aquestes pràctiques per a la difusió i educació en valors i per a l'adquisició d'hàbits saludables. Les activitats esportives, bàsicament, potencien hàbits saludables i de relació amb els companys. I també creiem una mica que continuen la tasca educativa que fem en el centre. A veure, estem en una societat on podem dir doncs, que cada cop és més sedentària, no? I la canalla té tendència, quan surt de l'escola, a sentar-se a casa del sofà davant de la televisió, no? Doncs el que mires una miqueta és lluitar contra aquest sedentarisme, contra també doncs, l'obesitat, que cada vegada doncs, creix més, i tot el que es pugui fomentar en aquest sentit doncs, està bé, no? I a més, en una societat on cada cop doncs, la immigració doncs, és més gran, doncs, pensem doncs, que a través de l'esport es pot aconseguir doncs, una cohesió que d'altra manera és més difícil d'aconseguir. El pla pretén posar a l'abast de tots els alumnes de primària i secundària la pràctica d'activitats físiques i esportives i aprofitar el gran potencial d'aquestes activitats per contribuir a la formació personal i cívica dels nostres infants i joves. Trobem que amb l'esport hi ha molts nens que s'engresquen, vale? I s'apunten i es treballen molts valors, el companyerisme, comencen a treballar en grup i tot això després es transfereix o bé a l'aula o en el seu dia a dia. El fet de fer un esport d'equip, hi ha unes normes que s'han de complir, hi ha un treballar en equip, un, no sé, és a dir, perdre una mica l'individualisme, comptar amb els companys, valorar el que fan els companys, acceptar que els companys s'equivoquin. Llavors, això també pensem que és molt bo que els nens ho facin. Pensem que tots els nens haurien de practicar algun esport fora de l'escola, bueno, fora de l'escola, fora de l'escolar. L'activitat va enfocada cap a aquests paràmetres educatius, participatius, i això, clar, ens dona doncs, que realment l'activitat estigui enfocada a tothom, no només a un... El que ha passat a vegades històricament, que l'esport ha sigut més reservat per gent d'èlit o per gent que tingui una capacitat perfecta esportiva, i aquí el que es pretén és el contrari, no? que sigui una activitat oberta absolutament a tothom, i això doncs, el Pla d'Entorn ho garanteix perquè té molt clar que l'escola doncs, és un punt de cohesió, un punt de treball per fomentar el català, sobretot la cohesió social que entre tots els agents doncs, ho fomentem. Gràcies a aquest pla esportiu, cada dia els patis de les nostres escoles s'omplen de nens i nenes que, a més de l'esport, aprenen a formar-se com a persones i a relacionar-se fora de l'horari escolar. L'Ajuntament de Reus ha iniciat durant aquest mandat un pla de millora dels equipaments esportius de diverses escoles de la ciutat. Aquesta actuació es va iniciar el passat estiu i ja s'ha portat a terme en 8 centres educatius. L'Ajuntament de Reus, a través de l'àrea d'Educació i Formació, ha programat en el Pla d'Acció Municipal durant 4 anys fer una sèrie de reformes en els diferents centres educatius públics de la ciutat de Reus amb un pressupost global de 6 milions d'euros. Aquestes reformes, hi haurà un eix específic en l'àmbit de l'esport, donat que a nivell de ciutat, dins del Pla Educatiu d'Entorn, es treballa doncs, l'esport com a eina de cohesió social dintre de l'alumnat i tota la ciutadania en general. Aquesta millora, executada per l'empresa pública Reus Esport i Lleure, preveu, entre altres accions, millorar el paviment de les pistes esportives, la senyalització de les línies de joc, l'enllumenat o la col·locació de noves porteries i cistelles de minibàsquet. Com a actuacions, s'ha fet un nou paviment amb una pista, amb tot el que comporta, dos reformes integrals de pista de bàsquet, 11 arranjament de pistes poliesportives i en dos casos s'ha reformat l'enllumenat. I en quant a jocs dels patis, doncs s'han fet 23 actuacions que han comportat actuacions en 6 escoles diferents, modificant sorrals, jocs infantils, etc. L'actuació també inclou la col·locació de jocs infantils als patis i la creació de dos poliesportius lleugers a les escoles Alberic i Cases i Ciutat de Reus. Els projectes, amb un pressupost d'1,5 milió d'euros, contemplen cobrir les pistes esportives ja existents. Aquestes instal·lacions permetran un major aprofitament d'ús tant en horari escolar com en extraescolar, en cap de setmana i en els períodes de vacances. Amb l'inici del curs escolar ha començat també en 7 centres de la ciutat el programa Tastets d'Ofici, una iniciativa dissenyada per facilitar un primer contacte dels joves de quart d'ESO amb diferents professions, com ara la perruqueria, les llars d'infants, el comerç al detall o el món de la fusteria o l'electricitat.
El programa s'integra dins el Pla Educatiu d'Entorn per afavorir la cohesió social i el foment de la llengua catalana des dels centres educatius. El tastet d'oficis el que intentem és dignificar, posar a l'abast dels alumnes de quart d'ESO, de molts instituts de Reus, la possibilitat d'aprendre un ofici, de tastar un ofici que després poden anar a aprendre'l doncs, en formació postobligatòria o també exercir-lo amb un aprenentatge determinat. Aquest programa ha esdevingut una referència per a altres ciutats com Cambrils, Valls o Tarragona que estan adoptant el mateix model. Una de les novetats del Pla Educatiu d'Entorn d'enguany és la incorporació del taller Juguem a fer televisió, una activitat que acosta el llenguatge audiovisual als infants d'una forma imaginativa i amena, mentre els més petits juguen a ser presentadors de televisió. L'objectiu és que vegin la televisió com un fet de normalitat i no d'imposició, perquè tots coneixen la televisió, tots veuen la televisió, però es creuen que és un món imaginari o un món que està sobre les seves pròpies possibilitats. El taller es fa als alumnes de primer i segon de primària del Reus 19 i als nens i nenes de primer a quart de primària de l'escola Pi del Burgar. Dins les activitats del Pla Educatiu d'Entorn s'ofereix des de l'any passat el servei d'estudi assistit, unes classes de reforç fora de l'horari escolar per a que els alumnes repassin aquelles matèries que han treballat a classe. Hi ha la primera punt de contacte entre els tutors i aquests monitors que porten l'estudi assistit. I llavors hi ha un paper de compromís dels pares perquè hi assisteixin. A causa de la bona acollida del curs anterior, aquest any s'ha incrementat el programa d'estudi assistit i són ja 19 els centres de la ciutat que l'acullen.